Comença setembre, s'acaba l'estiu i la tornada a les classes s'apropa. És per això que hem pensat que aquesta setmana, on tinguin en viu, podria conèixer com esteu preparant i s'ha tornat a les classes. El pròxim dilluns, dia 9, on tinguin milers de xiquetes, xiquets i adolescents, tornaran als seus centres educatius. Tornar a classe és tornar a veure els companys, els amics. I sembla que tenen moltes ganes, perquè molts ho tenen ja tot a punt. Ho tenim tot a punt, hi ha motxilla, estutxe i moltes ganes, sobretot ganes. A veure, el que són els llibres encara no han eixit i tot el que és la roba la tenim ja preparada des de juliol. A l'anar en uniforme pues, tenim que preparar-ho amb antelació per a no anar després de córrer presses. Preparadíssim ja, per a tornar quan antes. Todo preparado ya para descansar, que vayan al cole, que se hace falta, porque la verdad que ya tienen la rutina. Llibres, material, roba... Començar el nou curs comporta un cost econòmic. L'OCU estima que aquest any tornar a les classes costarà 400 euros més que el darrer curs. Però ho estan notant els pares? L'economia cada vegada és tot més car. Aleshores, tants llibres com el material escolar també és més car. Clar, ens agradaria més ajudes com a tots, clar que sí. Cada any va pujant. És un poquit, d'allà, però sí, sempre. Encara no, perquè encara són xicotes, però imagina que conforme van fent més majors, més. El major sí, el major va a l'institut sí que se nota un poco más, però el pequeño, 10 euritos de más, tampoco es, se nota mucho. I no només està el col·legi o l'institut, també les extraescolars. Cada vegada és més difícil trobar algú que no tinga una activitat per les vesprades. Quasi tots opten per completar l'horari escolar amb una altra ocupació. I a l'anglès, la música, ballet... Sí, ell està de fet anant a la FEBO, al futbol, i després pues, juga també a tennis. I bueno, anem un poc intercanviant. El major sí que anirà a dos extraescolars i bueno, de moment a veure que prove natació i anglès. El pequeñito este any empezará futbito, una extraescolar i algo de música o lo que le guste, ja decidirà. Però no només els més menuts tornen a la rutina. Amb el nou curs, els majors també reprenen els seus hàbits o inicien noves activitats. A la rutina de siempre, a volver a trabajar y luego pues me planteo en octubre ir al gimnasio. Al gimnasio, claro. Cuando nos dejemos a la escuela, seremos al gimnasio. De fet, al gimnasio vais dos días por semana y vais a comenzar aquest dilluns. De moment no, hasta que no os fiquen al puesto no sé encara. Yo ya llevo 3 días trabajando, pero muy bien, la verdad. Setembre ve carregat. Així que molts ànims per a uns dies que semblen frenètics. Però segur que per a l'estiuet de Sant Miquel ja estarem embarcats en la tranquil·litat de la rutina.